Avui al Vallès Educa visitarem l'escola Sol i Lluna de Castellar del Vallès, on coneixerem com es fomenta el treball cooperatiu entre els alumnes i quins beneficis té en l'educació dels nens i nenes. Acompanyarem a l'escola Mas Boadella de Sabadell a la seva sortida al Mercat Central i coneixerem com funciona el programa Ciutat i Escola que impulsa l'Ajuntament. Per finalitzar, anirem a una escola única de la nostra comarca per conèixer quin és el seu projecte i per quina raó no hi ha un centre educatiu igual a tot el Vallès. Comencem! Iniciem el programa d'avui visitant l'escola Sol i Lluna de Castellar del Vallès, on parlarem del treball cooperatiu que es realitza. Per tal de fomentar aquesta metodologia, l'escola treballa mitjançant projectes integrats que es desenvolupen al llarg de tot el curs. És un tret d'identitat que descriu molt bé la nostra metodologia. Fem treball cooperatiu des que entren els nens a P3 fins a 6è. És una estratègia organitzativa molt rica, perquè no només estem parlant del treball en grup, en el que cada element del grup aporta i entre tots fan un treball, sinó que és un concepte molt més ric. Se n'adonen que entre ells s'ajuden molt i que poden aprendre moltíssim, no? Més que a vegades que els diem als mestres, doncs quan ho diu un company o quan un company aporta un nou concepte, un nou contingut, un nou aprenentatge, doncs és com algú més integrant, no? El treballar amb els altres i pels altres, no? El que fa és que cadascú, com que som diferents, cada membre ens aporta coses diferents i el fet de que l'altre m'aporti unes idees que jo no tinc em fa modificar les meves pròpies, per tant, em fa avançar, no? Nosaltres podem aprendre de moltes coses, podem aprendre d'una font que hem trobat a internet, d'un llibre també, i també dels companys. I això crea un engranatge que és molt ric. No hi era ni, el grup es va barallar una mica, es va separar. Vale. Però al final ho vam poder arreglar tot i ens va sortir aquesta maqueta. Els altres, què us ha semblat? Aspectes a millorar? La conversa entre els alumnes és l'eina bàsica per desenvolupar els projectes i fomentar el treball cooperatiu. Ells l'acabarien i li s'ha quedat molt bonica i el moment també ho han fet molt bé. Cada classe, de forma conjunta, construeix un món propi on desenvolupar els aprenentatges que s'aniran impartint i que es van decidint entre tots. Nosaltres hem dividit, no és amb jo. Quan parlem de treball cooperatiu no parlem només de treball de grup, sinó que parlem del treball que genera comunitat a l'aula. Nosaltres considerem que cada grup classe és una comunitat que viu, que treballa per si sola. Això no vol dir que estiguin desvinculats als altres grups, però nosaltres no volem que cada grup repeteixi exactament el mateix que l'altre. Doncs mira, el treball cooperatiu són les converses d'inici de la jornada, són les converses quan s'ha de plantejar un projecte, perquè no surt d'una idea concreta, de vegades és un repte que surt a partir d'una xerrada que s'ha tingut a classe, d'un fet que ha vingut de la vida quotidiana. Fomenta molt el escoltar l'altre, el conèixer l'altre, el modificar pensaments meus arrel del pensament d'un altre, interrelacionar-nos, i sí que s'aconsegueix una cultura d'aula o un clima molt concret de l'aula, una forma de viure dins de l'aula. A banda de desenvolupar els aprenentatges competencials, el foment del treball cooperatiu a les aules ajuda a que els nens i nenes de l'escola Sol i Lluna rebin uns ensenyaments de treball en equip i de valors. Per tal que la tasca que s'ha de realitzar al llarg del curs tingui èxit, és necessari el treball de tothom com a individu dins un engranatge d'equip, sent cada alumne molt important en l'aprenentatge de la classe. Aprenen a treballar en equip i també una sèrie de valors. I aprenen també que cadascun d'ells, per petita que sigui la seva tasca, és molt important i que tots hi han de col·laborar, i que si un d'ells no col·labora, doncs el treball no té els mateixos resultats. Nosaltres, al llarg de tot el procés,
de tot el projecte, anem trobant conceptes clau, que li diguem nosaltres, que són els més importants, o els que engloben d'altres, o els que expliquen d'altres, conceptes que es van repetint al llarg de tot el projecte, o en un moment donat ens ajuda a avançar, no? Doncs, entre tots, anem localitzant o identificant aquests conceptes clau. I després, entre tots, els relacionem. Treballem molt en grup, treballem molt amb l'intercanvi dels aprenentatges que assoleixen els nens dins de la mateixa aula o també amb altres nens, no? I sempre posem en comú tot el que aprenem i es treu el fruit i la riquesa dels nens, no? De l'aprenentatge dels nens. Per tal de facilitar aquesta maquinària de grup, la posició dels nens i nenes a classe és molt variable i flexible. Les taules dels alumnes estan en rotllana per ajudar a fomentar la conversa i la cooperació. Però aquesta posició a l'aula es canvia de forma habitual, formant grups petits o taules de debat entre els alumnes. Doncs ens ajuda molt perquè facilita la interacció. En el moment en què tots estem mirant-nos, estem tots en el mateix pla, no? I per tant facilita això, la conversa, que és un eix vertebrador de tots els projectes, el fet de poder parlar, de que unes idees que té un alumne puguin modificar les idees que té l'altre, de fer hipòtesis. Això crea una interacció molt diferent que no pas tots mirant, per exemple, a la pissarra amb taules individuals o amb parelles, que era més tradicional, no? I després, el que també és cert és que som flexibles amb aquesta organització. Si en un moment donat volem fer altres tasques en grup també, però més petit, doncs no passa res, ens organitzem d'una altra manera i ja està. El que passa és que és veritat que sempre tornem aquí. Amb aquesta metodologia s'aconsegueixen molts ensenyaments amb valors, sobretot el respecte. Però alhora s'aconsegueix que cada grup tingui una connexió molt forta i que aquesta unió es traslladi a tots els àmbits de l'escola i de la comunitat educativa. A part d'afavorir l'autoconeixement i d'afavorir el respecte, sobretot, que ho treballem moltíssim, doncs fa molta pinya entre els nens i entre els mestres. Hi ha molta, molta connexió, hi ha molt respecte, s'ajuden molt entre ells, sobretot els nens que tenen més dificultats, els altres que no tenen tant, s'hi aboquen molt, els ajuden, estan molt bé, molt acostumats a treballar per parelles, individualment, per grups, i estan molt units. Sí, perquè mira, aquest treball cooperatiu s'extén a tota la comunitat, no només als alumnes, sinó que tant famílies com mestres, com altra persona que treballa en el centre, fa aquest treball cooperatiu entre tots. Ens acomiadem de l'Escola Sol i Lluna de Castellar del Vallès fins a una propera trobada. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell. Acompanyem els alumnes de l'Escola Mas Boadella de Sabadell a fer una visita al mercat central de la seva ciutat. Aquesta sortida queda emmarcada dins del programa Ciutat i Escola que organitza l'Ajuntament de Sabadell. El programa Ciutat i Escola
té dues grans virtuts. Per una banda, és que reforça el currículum, és a dir, quan els nanos aprenen un determinat tema a l'escola, el poden reforçar venint aquí al mercat. I una altra, que la dic segona, però no és menys important que la primera, és que practiquen hàbits de ciutadania. És a dir, quan uns nanos aprenen sobre l'alimentació saludable, que ja ho han treballat a l'escola, i venen aquí al mercat, d'alguna manera aprenen del patrimoni de la ciutat. El programa Ciutat i Escola engloba més de 350 activitats durant el curs, aportant molts aprenentatges als alumnes de les escoles participants. Al mercat, els alumnes del Mas Boadella han conegut el ROC, un titella que els ha explicat moltes coses i que genera nous escenaris educatius. Això, la fruita en podem menjar cada dia? Fins a... podem menjar 10 vegades al dia? Hola! I escolta, jo et sé una cosa. Si agafes la fruita i la talles petita, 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 es converteix en un postre super, super, super bo. Sí, sí, sí. Com es diu? Ma-sa-do-bien! El Roc és el personatge del mercat. Val? És un titella que té més o menys l'alçada d'un nen de P3 i que és el que els guia amb la visita al mercat. Llavors, els ensenya quina és l'alimentació saludable, què és el que poden menjar més, què és el que poden menjar menys. Parlen una mica de què mengen ells i què haurien de menjar en lloc d'algunes coses. I llavors el que fan és una llista de la compra per comprar un berenar saludable. I ho han fet d'una manera molt lúdica perquè han fet servir unes titelles i bueno, els han dit on estaven, què farien i també els han dit, han fet amb un paper una llista de compra, dos llistes de compra, perquè després es tractava de separar els dos grups i cadascú amb un monitor i fer la compra en el mercat. Que generem escenaris per aplicar les competències bàsiques. De manera que les habilitats, les actituds i els continguts que aprenen a l'escola els apliquin aquí. La sortida de l'escola Mas Boadella al Mercat Central de Sabadell es converteix en un conte fantàstic pels alumnes participants. El Roc els explica la història del mercat i els motiva a fer una llista de la compra per preparar un berenar saludable. Digues tu, Roc, taronges, vale, molt bé, pues va, posem dues taronges. Després passegen pel mercat i fan la compra, completant uns ensenyaments que, sense semblar-ho, són molt transversals per als nens i nenes. Nosaltres no fem cap sortida que no hi hagi darrere uns objectius, que no tingui un per què. No té sentit sortir per sortir. Aquesta sortida està programada en un bloc d'aprenentatge, que és salut i benestar, i es tractava d'això, quin menjar saludable hi ha i hem de menjar, com, quan ho hem de fer, a la dieta equilibrada, i no només això, sinó com ens hem de cuidar per això, per ser unes persones amb una salut i un benestar òptims. Veure que hi ha una sèrie de productes que els has de menjar cada dia, perquè això és bo per la salut, i uns altres doncs, que els has de menjar doncs, de tant en tant, i alguns que els has de menjar molt de tant en tant. És a dir, diferenciar entre quin tipus d'aliments són necessaris i imprescindibles del cos els has de donar cada dia i quins aliments doncs, són més per gust. Doncs engloba doncs, ja fer el llistat de la compra, treballem l'escriptura català, si fem la suma de què hem comprat, de manera implícita ja treballo les matemàtiques, o sigui, fem una miqueta de unió de totes les matèries i transversalitat, és l'eix transversal del curs. I no només això, sinó que fan que els aprenentatges, que de si ja són molt valuosos, i troben un aspecte de practicitat, de funcionalitat. Els apliquen aquí amb una activitat tan quotidiana com pot ser la compra en un mercat de la ciutat. Poses a la bossa, verda. I el tiquet qui l'agafa? El tiquet qui l'agafa? Un amb 63. Dóna-li. Espera que et dono el canvi, Qui l'agafava el canvi? Les sortides sempre són un moment de trencar dinàmiques habituals i rutinàries. Això ajuda a impartir coneixements d'una forma diferent on prima l'experiència vivencial que tindran tots els alumnes de la classe. Les maduixes es poden menjar amb una cosa que es diu nata, també surt de la llet. I el pa s'hi pot posar melmelada i què més? Mantega. Mantega, la mantega també surt de la llet. A les escoles intentem el màxim del que sigui experimental, que sigui proper, per descomptat,
que ho puguin manipular el màxim possible. Però res millor que viure-ho directament, no? Anar directament allà al lloc. No sempre és possible. I aquesta és una de les més viables. Sí que està molt bé l'explicació del tot el tema, però vivencialment els nens, per la meva part i el que opinem la majoria de mestres, és que s'aprenen més manipular, no estan en el lloc corresponent, en les explicacions que moltes vegades ens fan gent experta sobre els temes concrets. És un altre marc. Ells estan acostumats a una dinàmica dintre de la classe. Quan venen aquí és una altra dinàmica, és diferent. Tenen el personatge, els petits, en el cas d'avui, un personatge que els crida l'atenció i que, per tant, estan pendents del que els diu el personatge. Vull dir que és un marc completament diferent. I, sobretot, el que més m'agrada és el tema de la cohesió de grup, que és el que més maco, no? Quan fem una sortida, aquesta part emocional, aquest treball emocional que fem de grup, és molt i molt important i ens permet veure moltes coses que a la classe veiem de diferent manera. Després de conèixer en Roc, d'haver escoltat un conte i haver fet la compra pel mercat, els nens i nenes del Mas Boadella tornen a la seva escola disposats a fer un bon berenar amb els productes adquirits. Bon profit! Programa d'avui fem una visita a Rellinars. Rellinars és una de les poblacions més petites de la nostra comarca. Segons el darrer cens, la població compta amb prop de 800 habitants. Als peus de la Serra de l'Obac trobem un centre educatiu únic al Vallès Occidental. Parlem amb el seu director, en Xavier Geis, que ens explica quines són les evidències principals que ens indiquen que som a una escola rural. Poder primeres i més evidents és el tamany de l'escola, no? El tamany de l'edifici. Una escola on en aquests moments té cabuda per 5 grups, una escola que s'anomena cíclica, on tenim dues classes per infantil i tres per primària. Per tant, aquesta és la primera evidència de que estem en una escola petita. La segona evidència poder seria el número d'alumnes, no? Una escola que és completa, una escola que té alumnes de 3 a 12 anys des del seu primer dia, que en aquests moments tenim 89 alumnes, és una altra evidència, no? De 5 anys en 5 anys, encara que l'espai sigui de 12 centímetres, representa 5 anys de la vida de l'escola. L'escola Rellinars basa la seva educació en la realització de projectes que es desenvolupen al llarg de tot l'any. Les matèries competencials queden barrejades i, a més, l'alumnat desenvolupa el seu ensenyament a l'hora que s'avança amb el projecte. Nosaltres, aquí a l'escola, hem apostat des d'allà bastant, des del començament, diguéssim, per un treball per projectes, entesos projectes com elements d'estudi que ens serveixin per comprendre el món. És a dir, projectes que no siguin buits de contingut o que només, diguéssim, interessin en el mestre, sinó projectes que siguin importants per tot el grup. Això vol dir que les matèries estan totes incorporades dintre del projecte, per tant, no fem estona de matemàtiques ni fem estona de llengua, sinó que intentem que en els projectes, si cal i si no cal, doncs no hi surt, surtin totes les matèries possibles. I aquí, doncs, anar progressant amb els mateixos alumnes sobre aquell projecte, sobre aquella pregunta o sobre aquell allò que els importa i que realment està a l'abast dels nens. No estem fent res diferent del que podríem fer o que fan altres escoles que tenen els alumnes d'una mateixa edat. El que sí que hem de tenir en compte és la diversitat dins de cada un dels grups, que poder és una mica més gran o una mica més evident que una diversitat d'un grup on tots són nascuts al mateix any. 100 més 100 quant fa? 200. I 1.200? Les parets dels passadissos de l'escola també tenen importància en el desenvolupament del projecte. Amb la decoració i els apunts que van fent els nens i nenes de l'escola, es traça una història dels ensenyaments que estan rebent. Les parets ens ajuden a situar-nos. La majoria amb xarxes de relacions, amb línies de temps, ajuden a poder parlar amb els alumnes
saber recordar el que hem fet fins ara i cap on volem anar. I per això, aquesta necessitat de que les parets se'ns expliquen coses, però no és que ens expliquin coses com, no sé, les normes d'ortografia, sinó que ens expliquen coses que passen a l'aula. I aquestes parets perduren al llarg del temps fins que hi ha una necessitat, que és allò per nosaltres ja no significa res, per tant, ho renovem. Molt bé! Mira, et falta la F aquí. Esmorr... El nombre d'alumnes és una de les característiques principals de l'educació rural, ja que les classes són per cicles. Per tant, a les aules trobarem sempre nens i nenes de diferents edats, i això ajuda a que l'alumnat de l'escola es conegui, creant vincles molt positius. Ajunta tota la gent del poble, però per Rellinars és molt petit, per tant, no ens podíem plantejar una escola on no hi hagués només dos nens de primer. Per tant, l'escola rural ja parteix de la base que com a mínim hi ha nens de dues edats i en alguns moments hem tingut nens de tres edats dins de l'aula. Un nen o una nena, quan arriba a l'escola, de 3 anys o dels anys que sigui, al cap de res, de molt pocs dies, és un nen o una nena que tota l'escola els coneix. És a dir, els nens de primària, els nens de quart, de cinquè, de mitjans, de grans, igual, saben el nom de tots els nens i els petits doncs, coneixen a tots els grans. Per tant, la vinculació que hi ha és una vinculació molt estreta. Aquesta diversitat d'edats a les aules genera unes dinàmiques pròpies i diferents. La barreja fa que els alumnes més grans ajudin al desenvolupament dels més petits. Però també funciona a l'inversa. Els alumnes de menys edat sempre aporten valors als que són una mica més grans. Planteja problemes aquesta diversitat d'edats dins de l'aula o generen noves dinàmiques positives pels propis alumnes? Problemes? Bé, en principi no n'hi hauria d'haver cap si no fos perquè els mestres amb això són molt quadriculats i és que, de fet, ningú et garanteix que amb els alumnes que van néixer el 2010 tots tinguin la mateixa capacitat. Per tant, amb classes normals i corrents, com podríem dir, de nens que van néixer tots el mateix any, ja hi ha moltes diferències. Aquí el que més a més és que és una evidència perquè ja els nens són de tres edats diferents. Però amb l'experiència, que ara ja em porto uns 6 anys aquí, veig que és enriquidor. El primer trimestre potser diria, uf, no, però al llarg del curs veig que és enriquidor per tothom, tant pels petits com pels grans, perquè els petits veuen el que fan els grans i els grans també veuen que els petits ara comencen a fer els guixarots al principi del curs, que llavors van aprenent i s'aprenen conjuntament. Jo trobo que és molt bo, molt enriquidor. És igual per tots. No és allò de dir, vosaltres ara això no ho feu, perquè això només ho faran els grans, perquè vosaltres encara no, o al revés, això ho feu vosaltres que sou petits i els grans mentrestant estan fent una cosa. Això passa a la classe dels petits, a la dels mitjans, a la dels grans, és a dir, aquells projectes, allò que passa dins del grup és pel grup i hi podem aportar tots. I bueno, jo el que veig aquí amb els tallers, per exemple, que es barregen nens de P3 fins a 6è, que tots es coneixen, que juguen molt junts, no sé, jo trobo que és un ambient com familiar, diguéssim. Per tant, la mirada d'un nen de 3 anys per nosaltres és molt important, igual que la del de 12, que el de 10, que el de 8. Per tant, aquest número d'alumnes et permet poder treballar molt, d'una manera com molt natural i molt profunda, perquè és un número bastant humà, un número que no quedem allò, que no hem de fer una mega estructura per poder-ho treballar, sinó que d'una manera natural ho podem fer. A més, l'escola de Rellinars juga un paper més enllà d'educar els seus alumnes. Com a institució, s'ha convertit en un punt de trobada per la gent del poble i ha aconseguit generar dinàmiques pròpies a Rellinars. El fet d'haver-hi escola al poble és un valor que fa que el poble no s'empobreixi demogràficament, sinó que com a mínim es mantingui i que la gent que ha optat a venir a viure aquí, pels motius que sigui, trobi que és un lloc on els seus fills també hi poden fer vida i, per tant, no calgui desplaçar-se, perquè jo diria que si no hi hagués escola, la gent pot acabar-se desplaçant un temps, però al final opten per anar a viure allà on estan escolaritzats els seus fills. Bueno, jo penso que el fet d'haver-te de desplaçar o de que els nens fa 7 o 8 anys, quan es va crear l'escola, abans s'haguessin de desplaçar amb autocar, feia que moltes de les famílies, per exemple, ni es coneguessin, perquè els nens anaven a una altra escola i, per tant, l'única cosa que feien les famílies era deixar els nens a la parada del bus i anar-los a recollir a les 5 de la tarda. Quan no hi havia escola aquí al poble, diguéssim, hi havia uns 30, no, uns 40 nens, 40 i poc nens que baixaven a Castellvell
I ara a l'escola comptem això amb 90 nens. Per tant, hem estabilitzat i poder crescut fins i tot una mica al poble. I un dels motius, no dic que sigui el motiu, però pot ser que un dels motius que ha ajudat és el fet de que hi hagi escola i, per tant, un dels serveis bàsics de la comunitat estiguin al poble i no l'hagis d'anar a buscar fora. Tenir l'escola aquí al poble vol dir que hi ha moltes estones abans de venir-nos a buscar, a les 4:30 de la tarda, que si anem al local social, que és un parc que hi ha aquí al costat, que crea, i perquè l'escola ho demana, que vinguin pares a fer tallers, que vinguin una certa manera de fer poble a dins de l'escola, que seria la institució, no? L'escola de Rellinars, amb les seves diferències com a escola rural, juga un paper de cohesió a la pròpia comunitat, demostrant un cop més que l'educació sempre travessa les parets de la pròpia escola. Fins aviat, Rellinars! Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.